Amics i amigues universitàries, avui hem viscut la segona jornada dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips que es celebren aquí, al complex esportiu municipal de l'Hospitalet Nord. En la jornada d'avui, el bàsquet femení ha sigut el protagonista absolut en uns duels emocionants que ens han deixat la victòria per partida doble de la Universitat de Barcelona, que lidera el grup A, i de la Universitat Rovira i Virgili de la Universitat Autònoma de Barcelona, que empatats a 2 victòries, lideren el grup B. D'altra banda, avui és el torn del futbol sala femení. Recordeu que canviem les instal·lacions fins al poliesportiu municipal de Bellvitge Sergio Manzano. També podeu seguir el dia a dia de les jornades des dels canals oficials dels Campionats de Catalunya Universitaris, tant a Facebook, Twitter, Instagram o YouTube.